Hola, ¿qué tal? Molt bon dia des de Segorbe. Assistim a la capital de l'Alto Palància preparats per a presenciar la tercera ja via de ser tancament de bous i cavalls. És la gran cita que du a tant i tant de públic a esta població de Segorbe. Un dia més l'entrada de bous i cavalls culmina amb un espectacle fenomenal que veurem després la periodicitat que té, per exemple, els cavallistes, els cavalls, entorn als mateixos bous. Veuen com està ara mateix tot a punt i preparat perquè comenci l'entrada. Veuen també ara mateixa. Vostès, això passava ahir. Ahir tenen vostès el que passava ahir, precisament. Un bou que anava molt, molt a prop d'un cavall, el seu cavalliste. Veuen ahir com la cua del cavall està topetant amb la banya del bou. Afortunadament, sense conseqüències, l'habilitat del cavalliste i també del cavall per a fugir de la possibilitat del bou. Un altre moment perillós en el dia d'ahir, un cavall que va esbarar i a punt estigué de topetar amb un cavalliste també que anava per davant i caure dos per terra. En definitiva, la perillositat està ahí entre cavalls i cavallistes i sobretot també entre l'arribada dels bous. Uns bous que estan ja preparats en el seu lloc, com és normal també sempre, com tots els dies, i que els cavallistes també estan a punt en el seu lloc en la zona de l'Argent. Després passaran per la plaça dels Mesones, carrer de Colón i ja de viatge ràpid a la plaça de la Cova Santa. Lluís, el sol espectacular, encara que les previsions anuncien que se pot embolicar en l'horatge de cara als pròxims dies, almenys els tres primers estem passant-nos en relativa tranquil·litat meteorològica, el que això suposa de cara a una festa que se celebra a l'aire lliure. Cavallistes i cavalls preparats, només falta que es dispare la carcassa, que es fa en estos mateixos instants, per a que comenci la tercera entrada de bous i cavalls en directe per Canal 9 con tots els dies. La festa arriba a tots els llocs de la comunitat valenciana gràcies a la transmissió que ofereix en directe Canal 9 tots els dies a l'inici de Notícies 9. Els bous en la seva zona es fan vindre cap avant, després una miqueta cap arrere, efectivament s'obrin les tanques i ja els cavalls a descolatar la carcassa immediatament es posen una miqueta nerviosets esperant el moment crucial que és l'eixida dels bous. Anem a veure avui quin tractament dona cavalls i cavallistes, perquè dos primers dies han tingut algun que altre problemeta. Esperem que avui facin les coses millor. Avui tenim un bou negre, dos roixos, tres negres. Avui canviem una miqueta els bous, que ja estan anant-se'n cap a la zona de Mesones. I ahir els cavallistes tenen ja que enganxar-los. A veure, 1, 2, 3, 4, 5 bous i el manso per davant. Perfecte, de moment tot. Estem atents a veure que és el que la gent s'aparta. Un bou queda darrere, tindran que quedar-se cavallistes, que queda un bou per darrere, se queda un cavallista soles, ara tindrà que prendre atenció un dels cavallistes que va per darrere, acompanyant un bou a soles, tindrà que quedar-se un dels cavallistes per a ficar-se al mig, perquè va un bou soles, un bou se queda sols darrere de la resta. Així tenim a tots entrant ja al carrer de Colón, buscant la plaça de Cava Santa. Ahí ha caigut un cavall. Els cavallistes entren, queda un bou encara, a veure si ahí veuen, ja sembla que acaba d'entrar, de moment han entrat tots. Hi ha un incident, o és un cavall que ha caigut, o és un membre d'un del públic, un espectador, que ha topat també el propi cavall. Afortunadament, el bou que venia per darrere ha entrat també a la plaça de la Cova Santa, i ahí veiem les assistències de la Creu Roja de l'incident que hem vist al principi. Ha sigut un cavall que ha topetat en el parc del públic o a l'inici de la carrera, a l'inici de l'entrada. Si també ha hagut alguna enganxada d'algun cavall, a la dreta de les seves imatges, ahí veuen, és un cavall. Un cavall que cau. Un cavall que cau i que pot haver topetat en alguna de les persones que estava veient l'entrada i és la que ha tingut algun problema juntament amb la caiguda del cavall. Molt arriscat, n'hi ha molt de públic, n'hi ha molta gent, se tenen que obrir al moment. Anem a veure la repetició sencera de l'entrada d'avui. Repetició sencera, anem a veure-la ara mateixa, des de l'eixida. Ahí ja veiem el bou que se queda darrere, un bou no blanc del tot. Ahí se queda darrere amb un cavall de soles. Els demés el porten perfectament. Després volen vostres una imatge a la dreta de les seves pantalles, que és on, ahí, a la dreta mateixa, cau un cavall. Copeta en alguna persona, cau el cavall i el cavalliste. El cavalliste s'alça de seguida i ahí quedava un bou per entrar, per això no se tanca encara la tanca de la plaça del Cava Santa, però en definitiva arriben els 5 bous sense més incidents que la caiguda del cavall. I això és la incidència d'avui, copetar el cavall en algun espectador. Era un espectador la que hem estat buscant l'ambulància
Afortunadament sembla que no n'hi ha ni sinets greus, afortunadament, però portem tres dies que cada dia teníem alguna que altra sorpresa. Afortunadament són sorpreses lleus, a excepció del tot el primer dia, que ja que tinguem problema nasal i també en la boca. Res més, això ha sigut tot avui, en esta entrada de Bous i Cavalls a Segorbe, aplaudir per als cavallistes. Ja sabem que tornem demà, com sempre, al voltant de les 2 del migdia, dins de Notícies 9. Ara, com és normal també, farem una xiqueta pausa, publicitat, i en acabar la publicitat tindran vostès tot el que passa arreu del món, d'Espanya i de la comunitat valenciana, com cada dia en Notícies 9. Serà tan sols... Me pareix, me diuen que hi ha que fer una altra repetició. Anem a veure una altra repetició de les imatges. Esta repetició. Ahí està. Ahí està. Ahí està. Cau una persona davant del cavall i és el cavall el que tomet en ella. I queda la imatge a l'esquerra de les seues pantalles. I miren els altres cavallers a veure com ha quedat i ahí està. És una persona la que ha topetat també el cavall. I ahí el bou que fa per el cavalliste i quasi no l'agarra. El bou fa quasi en el cavalliste. Res més. Publicitat i en un instant torna a Notícies 9.